És un pas més en la meva carrera. Estic molt orgullós, crec que és un premi al treball i a la constància que porto fent durant molts anys i bueno, molt orgullós de poder continuar més anys així a casa. I és molt especial poder vindre a gravar el vídeo de la renovació així a ma casa, al Camp La Corona, on vaig pregar les meves primeres patades, on vaig començar a agarrar-li l'amor i la passió a este deport i bueno, molt emotiu per a mi. I per a nosaltres Forment ha sigut un referent. Pues quan érem xicotets, tot el món parlava d'ell, Forment, campió de Lliga en el València, i és un honor per a mi pues, compartir en ell moments, que me conta anècdotes i aprendre sempre d'ell. Se me posen els pèls de punta. Quan eres xicotet, pues, somies molt. Jo sempre he sigut molt somiador, sempre he tingut molta ambició i he cregut molt en mi, però bueno, sabia que era molt difícil i pensar com a pensar que podria guanyar un títol pues, era un somni, més que pensar que podia fer-ho realitat. En molt de treball, en molt d'esforç, en molta constància s'ha aconseguit i la veritat que estic molt orgullós, és algo que està per ahí per a tota la vida i bueno, espero que puguen aplegar moltes alegries perquè no seria capaç de descriure't com te pots sentir després d'una alegria tan gran com la que vam sentir el dia 25 de maig. Després de l'experiència que vam tindre la temporada passada, crec que bueno, amb aquesta renovació m'agradaria seguir donant passos de la mà del València, del club, anar creixent, afiançant el València com a un club guanyador. Això és el meu objectiu, la meva meta, i vaig a seguir treballant molt dur per a poder aconseguir-ho.